Com diu la teva pel·lícula preferida, d'aquí 7 segons et demanaré que et casis amb mi. Abans, però, et volia donar les gràcies per ser-hi. Avui i a cada moment. Per ser-hi des del primer dia, acompanyant-me amb les 1000 aventures que hem decidit emprendre junts. Confiant en mi plenament i fent-me costat quan més ho he necessitat. Per creure en mi, potser quan ningú més ho feia. I per estimar-me, com de ben segur, ningú mai ha fet. A partir d'aquí, començar un nou camí. Un camí que segueixi la trajectòria que vam encarar ara fa quasi 4 anys. Un camí en el que, agafi els girs que agafi, em tindràs sempre fent-te costat. Maria, et miro i veig una història que no té final. Et miro i veig la història que sempre he somiat. T'estimo molt. Sergi, crec que no hi ha res més bonic que el sentiment de saber que algú et protegeix i es preocupa per tu sense cap condició. M'has més que demostrat que una persona no necessita grans coses per ser feliç. I jo ara només en necessito una. Avui sóc aquí perquè estic convençuda que he trobat la persona més meravellosa del món per compartir la vida. Ets valent, decidit i perseverant. Prometo estar al teu costat quan trobem les flors. I si algun dia trobem les pedres, tornarem a pensar en la platja de Rosarito, en les postes de sol de Mèxic i en els petons al despertar-nos. I les pedres les llançarem al riu. Sé que ens porti on ens porti aquest camí, el farem junts. Amb respecte, una mica de paciència, amor i honestedat. Stars above you. Tainted picture of us now, forever forgive. 'Cause little Missy Misery set foot in the ocean, but never the sea. I'll bury her under the ground next to the old lemon tree. For the fruits have gone sour and bitter than no one would eat. Call it back, call myself a freak. Bend the rules so I can show her home. Shake my head as you change the way I think of, oh, the way I feel, the way I feel, the way I feel. Garden grow tall, for they will choke the lemon tree.